diu les coses molt clares. El títol és La cosa està negra. I ens la interpreten els nostres petits geganters, que aquí hi ha un caliu, hi ha molta tradició, hi ha molta gent darrere. Amb la polera gegantera, la RAC i el llopis, La cosa està negra. Endavant! Bueno, què passa? Aquests grellers que heu begut molt o què? Hey!